El 9 d'octubre de 1238, Jaume I conquista la ciutat de València. Nostra era València. E quan vim Nostra Senyera sus en la torre, descabalgam del cavall, endreçant-nos vers orient, e plorant dels nostres ulls, e besam la terra per la gran mercè que Deus nos havia fet. Si la conquista de València significa el naixement dels valencians com a poble, les festes de moros i cristians són la commemoració popular més emblemàtica i viva dels nostres orígens. Efectivament, la nostra és una cultura vella de segles i les nostres arrels penetren terres incertes, conflictives, de pols i de cendra. Venim d'una guerra, remota però guerra, i som els fills d'una pau pactada. Sabem i callem els noms de la memòria, però recordem quan cal que tenim una història, que vivim al caliu d'una mar antiga, serena i sàvia, que hi ha paraules que cremen com crema la sang, que el foc de la nit és creu de pedra cristiana, blau d'alzarrac, galló de llum, mitja lluna mora. «25 anys. No són res, i és mitja vida. És el temps de la festa nova, el temps d'assentar la herència vella. 25 anys que festeja nostra donzella. Fem balanç, els ulls d'ahir, els comptes clars. Som qui som, i tenim poc més del que tenim. Un poc de blanc, un molt de blau, un vent ben gris, un tros de verd, un sol ben roig, un cel tan gran. I tenim també perquè tenim el clam, la fam, la set, el goig, el tro, la fe, la gent, la festa, la festa, la festa. Al maig de 1979, les festes del Cristo incorporaven una nota de color i 4 colles d'amics importaven per a Altea la festa dels moros i cristians. Bèrnia, Sarraïns, Mitja Lluna i el Castell prenien el poble, carrer Sant Pere, vora mar, en aquell any de moros sense cristians. Fa ja 25 anys d'aquell moment fundacional, i la festa, com els éssers humans, ha anat madurant, ha crescut, ha anat fent proves, s'ha equivocat, ha rectificat, ha encertat, ha après, s'ha consolidat. En 1980 s'organitza al desaparegut Cinema Altea la primera presentació de vestits festers. L'any 1981 s'inventa el mig any. El 1982, els moros i cristians ixen per primera volta a la professó del Cristo. Es nomenen els primers càrrecs festers i es fan les primeres ambaixats. El 1983, el pregó comença a fer-se divendres de festes i hi ha la primera desfilada humorística. El 1984 es creen els càrrecs d'abanderats de l'associació. El 1986, les festes es passen al setembre i de l'any següent, el 1980, els primers alferes de la festa. Des d'aquell 1987 a ara, milers de moros, mores, cristianes i cristians que han viscut Altea en forma de festa i la veu familiar que pregona una consigna. I com sempre dic, avant la festa i visca la festa!
Desperta ferro, Altea. Força, batalla a ultrança. La veu del poble ho proclama. Va de bo, avant la festa. Costeres, carrers i places, penyes, cases i balcons. Eufòria, germanor. Alteans i alteanes, finalment tenim certesa. Davall d'asfalt hi ha la platja. La veu del poble ho proclama. Va de bo, avant la festa. De l'Albira al Mascarat, creu cristiana i una mora, flor de pell, una altra cosa. I tornen els qui no estan, la vida a la mort doblega, talla l'aire la dolçaina, la veu del poble ho proclama, va de bo, avant la festa. Desperta ferro, Altea, força, batalla a ultrança, la veu del poble ho proclama, va de bo, avant la festa.